Són persones de més de 50 anys que es troben a l'atur des de fa temps. S'han unit a Terrassa formant un col·lectiu que vol fer-se visible i involucrar la ciutadania per canviar les lleis. Des de les 10 del matí d'avui fins demà a la 1 del migdia seran al Raval de Montserrat en una concentració de 24 hores per denunciar la seva precària i difícil situació. Aquesta és una de les notícies més destacades d'aquest dijous 26 de octubre, setembre, perdó, però també us parlarem d'altres temes que us avancem al sumari. L'ONG cristiana Justícia i Pau ha celebrat aquest dimecres al vespre una pregària en solidaritat amb les persones que més pateixen la crisi. L'acte ha congregat a un nombrós públic a la capella de Sant Francesc. El programa Octubre Més de la Gent Gran té com a lema el compromís social d'aquest col·lectiu davant la crisi. A les activitats hi haurà un espai de recollida de diners que ajudaran a finançar un projecte de Creu Roja. Del 27 al 29 de setembre, Terrassa viurà les Jornades Europees de Patrimoni amb una dotzena d'activitats. S'organitzaran visites guiades i s'obriran les portes de museus i equipaments. Dels més de 23.300 aturats que hi ha a Terrassa, 8.000 són majors de 50 anys. Tenen moltes dificultats per trobar una nova feina i a sobre els darrers anys són bàsics per cotitzar i aconseguir una pensió digna, i no la mínima de 426 euros. A Terrassa s'han unit i al març van crear el col·lectiu d'aturats Més 50. Són 140 socis i per explicar la seva situació s'han instal·lat durant 24 hores al Raval. També demanen signatures per una renda mínima garantida. Des de les 10 del matí de dijous fins a la 1 del migdia de divendres, el col·lectiu d'aturats majors de 50 anys han convocat una concentració de més de 24 hores al Raval de Montserrat amb un triple objectiu. Para darnos a conocer, de paso recogemos firma y si quieres pues también hacer un acto pues reivindicativo de nuestra situación, que la gente nos vea, como dice el lema, no somos invisibles. Han instal·lat una parada per recollir signatures per promoure una iniciativa legislativa popular que estableixi una renda mínima garantida de 664 euros. A banda d'aquesta petició, l'associació vol fomentar l'autoocupació. Per això han sol·licitat l'ajut d'alguns regidors socialistes. Divendres a les 6 de la tarda s'entrevistaran amb l'alcalde Jordi Ballar i esperen que els concedeixin una nau industrial per crear una cooperativa. López no treballa des del 2007. En aquests 6 anys ha esgotat totes les prestacions. No és un cas aïllat. Dels més de 23.300 aturats que hi ha a Terrassa, 8.000 tenen més de 50 anys. Tenen moltes dificultats per trobar una nova feina i aquests darrers exercicis són bàsics per cotitzar i aconseguir una pensió digna. Que ahora mismo con la ley por la mano, a nivel cotización, nos quedaría incluso menos de los 426 euros, los que estamos percibiendo 426 euros. López assegura que canviar les lleis és una lluita en primera persona per a la seva generació, però que totes les persones de totes les edats s'hi haurien d'involucrar. La unió fa la força, conclou. L'empresa Panrico, en planta Santa Perpètua, es planteja acomiadar 1.900 treballadors. Els que mantinguin la feina més rebran una retallada salarial d'entre el 35 i el 45%. Els treballadors i el comitè d'empresa han rebut la notícia amb indignació i és que ja s'havien retallat el sou per intentar salvar aquest centre de producció. Panrico ha plantejat l'acomiadament de 1.900 dels 4.000 treballadors que té a tot l'estat per garantir la viabilitat de la companyia. Els que mantinguin la feina més rebran una retallada salarial d'entre el 35 i el 45%. Així ho ha fet saber la direcció de Panrico al comitè d'empresa. A la planta que Panrico té a Santa Perpètua de Mogoda s'ha rebut la notícia amb indignació, ja que els últims 2 anys s'han hagut d'acceptar rebaixes salarials a canvi de no tancar aquest centre de producció. La notícia d'avui se suma a la de la setmana passada, quan Panrico anunciava que aquest setembre no pagaria les nòmines dels treballadors per poder pagar els proveïdors. Els sindicats descarten seure a negociar el pla presentat. Asseguren que les propostes de la direcció són molt dures i consideren que necessiten temps, reflexió i consulta. Per ara no hi ha cap reunió programada. El pròxim pas, diuen els sindicats, l'haurà de fer l'empresa amb l'obertura d'un període de consultes i l'enviament de la documentació als representants dels treballadors.
L'ONG cristiana Justícia i Pau ha congregat aquest dimecres un nombrós públic de tots els estaments, confessions o creences al convent de Sant Francesc. L'objectiu era pregar perquè els 25.000 aturats que hi ha a Terrassa, 10 dels quals estan sense cap prestació, trobin feina. L'organització no governamental cristiana Justícia i Pau, que defensa els drets humans i la lluita contra la pobresa, ha celebrat aquest dimecres al vespre una pregària en solidaritat amb les persones que més pateixen la crisi. L'acte ha congregat un nombrós públic procedent de qualsevol estament, confessió o creença a la capella de Sant Francesc. Un acte de sensibilització obert a la ciutat com totes les activitats que promou l'entitat. Nosaltres creiem, almenys la nostra feina principal, és la de sensibilització. Nosaltres el que voldríem és que la ciutadania fos conscient d'aquests problemes que té la ciutat i que cadascú, en el nivell que pugui, tothom pot fer alguna cosa, encara que sigui poca cosa. Aquesta és la finalitat principal de Justícia i Pau, sensibilitzar que la gent no de cap manera pugui anar a dormir tranquil·la sabent que hi ha 25.000 ciutadans de Terrassa que no voldrien treballar i que no tenen feina. A l'acte hi ha participat el president de Justícia i Pau a Terrassa, Marc Grau, que ha fet una crida a la sensibilitat, la humanitat i la fraternitat davant el drama de l'atur, el principal problema dels que més pateixen la crisi. També el pare Pepe Baena ha dut el testimoni de la seva relació amb els més necessitats des de la seva parròquia de les Franqueses del Vallès. La pregària ha estat sobretot perquè els 25.000 aturats que hi ha a Terrassa trobin aviat feina. 10.000 d'aquestes persones viuen sense cap prestació i pertanyen a alguna de les 3.000 famílies de la ciutat sense cap ingrés. La difícil situació econòmica ha obligat a molts negocis a reorientar-se i reinventar-se. El sector de la joieria és un dels més afectats per la crisi. Coneixem avui el cas d'una joieria que ha apostat per diferenciar el seu producte per sobreviure-hi. La crisi ha fet canviar l'orientació de molts negocis per poder sobreviure. D'altres van decidir diferenciar el seu producte molt abans i això els ha permès subsistir en la complicada situació econòmica actual. Aquest és el cas de Solà Joiers, que en època de vaques grasses va optar per oferir dissenys personalitzats, tot i que llavors altres productes tenien més sortida. Nosaltres el que sí que teníem clar fa molt temps és que ens volíem diferenciar. Llavors, que hem aconseguit? Fabricar. Nosaltres som fabricants directes i llavors el que fem és convidar a tots els clients que vulguin participar amb el disseny, amb la fabricació. Aquest toc distintiu els ha portat clients d'arreu de Catalunya i d'Espanya i fins i tot de més enllà gràcies a la seva web i la seva presència a la xarxa. El divertit és que poden vindre i fer també de joiers per un dia la seva joia. No? Llavors fem un vídeo, això clar, és un regal amb un valor afegit i és el que ens diferencia. Un dels atractius d'aquest establiment és que s'adapten a les necessitats i al pressupost del client. No dir, contra més et gastis, més especial serà el regal. No és aquesta la filosofia nostra. La filosofia nostra d'empresa és dir, fes alguna cosa especial, implica't i posa-t'ho al preu que més o menys et pots gastar. Llavors, en funció d'això, ens adaptem. Materials, qualitat, tot això. A més, tenen clar que per subsistir cal conèixer molt bé el teu producte i el teu sector i, sobretot, ser actius. Nosaltres també ens movem molt, treballem molt, treballem molts diumenges, fem fires, fem moltes coses. Llavors, clar, no estem esperant a que vingui la pilota al nostre terrat, sinó anem a buscar-la, no? Solà Joiers és un dels membres del Gremi de Rellotgers i Joiers de Terrassa, amb una cinquantena de socis i un dels pocs que subsisteixen a Catalunya. Una quinzena d'empresaris compartiran durant 10 mesos les seves experiències professionals. Ho faran a través d'un programa pioner a tot l'Estat espanyol organitzat per la Cambra. Cada mes es farà una reunió amb un eix temàtic i un ponent expert. La primera sessió ha girat al voltant del màrqueting. La Cambra ha iniciat aquest dimecres un nou programa pioner a l'Estat en el que una quinzena d'empresaris comparteixen les seves experiències professionals. S'anomena Plateau Learning Business i ja s'ha dut a terme amb èxit a Bèlgica. Dura 10 mesos i les empreses participants són de diferents sectors i no competidores entre elles. Cada mes es farà una reunió amb un eix temàtic i un ponent expert. En la primera s'ha parlat de màrqueting i sobre com diferenciar-se de la competència. La xerrada ha anat a càrrec del director general de l'empresa Evil Love, Aleix Torres. Són moments molt complicats per la majoria d'empreses, i són moments en què també a l'empresari, allò que s'ha dit sempre com a tòpic, que a vegades se sent una mica sol, doncs és una forma de que ens trobem nosaltres i entre nosaltres, diguéssim, puguem compartir
coses potser, diguéssim, molt íntimes de l'empresa, que en altres entorns no t'atreviries a posar sobre la taula i que en aquí sí. La intenció del programa és crear un entorn favorable perquè els empresaris s'expliquin interioritats del seu negoci. És per això que han signat una clàusula de confidencialitat. Vam acordar respectar la confidencialitat de tot el que parlarem en les nostres trobades. És a dir, que la idea és que sobre cada matèria ens expliquem una mica coses molt internes de l'empresa perquè les altres empreses puguin aprendre dels errors que han comès els altres anteriorment o igualment de les coses que estan fent bé i que poden millorar des de la seva pròpia empresa. Aquest mètode de transferència de coneixement empresarial és un èxit a diverses regions d'Europa. A Flandes hi ha 70 grups directius funcionant amb el Plateau Learning Business. El mes de la gent gran, que aquest any serà més solidari que mai, inclou 57 activitats. Destaquen un taller de cuina econòmica amb el xef Artur Martínez, una fira d'entitats o visites al Rebost. Històricament han estat un pilar fonamental de les famílies, però ara en temps difícils més encara. Per això el programa d'activitats Octubre Més de la Gent Gran té com a lema el compromís social d'aquest col·lectiu davant la crisi. Una comissió dins del Consell Municipal va decidir fer propostes que s'han inclòs al programa per col·laborar amb el projecte Infància en Risc i Família de Creu Roja. Així, de les 57 activitats, 34 tenen un component solidari. En totes les activitats hi haurà un espai de recollida de diners, d'aportacions econòmiques, d'entre 1 i 3 euros, que aniran pel projecte Creu Roja, que es diu Infància en Risc i Família. A l'acte de cloenda, el dia 30, a banda de la conferència Gent Gran de la Resignació al Compromís a càrrec del catedràtic d'Antropologia Social Manuel Delgado, cada entitat farà entrega dels fons recaptats a Creu Roja. Que en el Saló de Plens es farà entrega a la Creu Roja per part de cada entitat o un representant de les entitats, que realment serà transparent, que es veuran que els diners que s'han recollit van clarament per aquest projecte. Entre els actes previstos figura un taller de cuina econòmica amb el xef Artur Martínez, una fira d'entitats o visites al Rebost. El concurs de fotografia versarà sobre tema lliure o sobre el compromís social. Fa 8 anys que es dedica tot un mes a commemorar el Dia Internacional de la Gent Gran, un col·lectiu molt nombrós, 40.000 persones majors de 60 anys, que cada vegada està més implicat en la vida social, cultural i cívica. L'alcalde ha assenyalat que l'Ajuntament manté el compromís amb les persones d'aquest col·lectiu que són vulnerables, incrementant els recursos per ajuda domiciliària o dependència. El pressupost de les activitats és el mateix que l'any passat, 5.000 euros. Detectar a temps i frenar qualsevol possibilitat de consum continuat i addicció al cànnabis, l'alcohol i el tabac és el principal objectiu de la guia que ha engegat Sabadell per prevenir i actuar davant del consum de drogues entre els menors d'edat escolaritzats als centres de secundària. Sabadell compta amb una nova guia per prevenir i actuar davant del consum de drogues entre els menors d'edat escolaritzats als centres de secundària. Aquest era un dels compromisos adquirits en el Pla Municipal sobre Drogues. Amb aquest document es vol principalment detectar a temps i frenar qualsevol possibilitat de consum continuat i addicció al cànnabis, l'alcohol i al tabac. A banda, la guia vol vetllar perquè els centres educatius siguin espais lliures de drogues i promoure també iniciatives preventives a les aules. No tindria molt sentit que actuéssim només amb la intervenció quan hi ha una detecció, sinó que el centre estigui impregnat, no?, amb aquesta promoció, no?, de parlar i de treballar, i no solament parlar, sinó de tenir unes normes clares de què es fa i què no es fa a l'escola i un posicionament clar. Paral·lelament a la guia, es crea el programa Jove per atendre els casos derivats dels centres educatius. L'Ajuntament i la Diputació consideren que l'adolescència és una de les etapes més vulnerables de la vida i que cal prestar-hi especial atenció. 2 de cada 3 joves de 14 a 18 anys han pres alcohol algun cop a la vida. Ens preocupa la poca percepció del risc que hi ha associat en el consum de l'alcohol i que cada vegada vegin també augmentant més aquest consum.
3 de cada 10 joves s'han emborratxat aquest darrer mes. Més d'un 12% consumeix tabac diàriament i un 17% han pres cannabis aquest darrer mes. La guia s'implantarà a Sabadell en dues etapes. Aquest curs a les 6 escoles de secundària públiques i concertades que han participat en la redacció del document. Un cop avaluada aquesta primera fase pilot, s'implantarà a la resta de centres educatius a principi del curs vinent. Dins els actes d'homenatge a Àngel Casanovas, la delegació terrassenca d'Òmnium Cultural ha convidat aquest dimecres a la tarda Josep Lluís Carot Rovira. L'exdirigent d'Esquerra Republicana de Catalunya i exvicepresident de la Generalitat ha ofert una conferència sota el títol Llengua Nacional, País Multilingüe. Actualment, Carot Rovira és director de la Càtedra de la Universitat Pompeu Fabra sobre diversitat social. L'acte era d'entrada gratuïta i s'ha fet al Centre Cultural. El català avui, 6.800 llengües, els 5 continents, colonitzador. Una excursionista de Matadepera ha estat trobada morta a la Vall d'Aran. Per causes que encara es desconeixen, la dona, de 54 anys d'edat, hauria relliscat i perdut la vida al caure per un barranc a la zona del refugi d'Era Artiga de Lín, a Es Bòrdes. El cadàver ha estat traslladat al tanatori de Viella, on se li practicarà l'autòpsia per aclarir les causes de la mort. Obrim els esports parlant de dues figures del futbol mundial, com són l'argentí Leo Messi i el terrassenc Xavi Hernández. Els dos futbolistes del Barça han trepitjat aquest migdia a l'Estadi Olímpic. Ho han fet per participar en el rodatge que Adidas està realitzant a la nostra ciutat per promocionar la pilota del Mundial de Brasil de l'any vinent. Les càmeres de Canal Terrassa Vallès han pogut captar alguns dels exercicis que els dos jugadors han hagut de fer. Messi, amb el dorsal número 10 de la selecció argentina, seguint un cotxe teledirigit que portava una minicàmera. O Xavi Hernández, vestit de color fúcsia, xutant a una porteria de petites dimensions. Messi i Xavi, que han participat en d'altres exercicis amb els figurants a l'espot, són tan sols dos dels noms que han passat avui per l'Olímpic, un dels escenaris que Adidas ha escollit per aquest rodatge. Com ja vam fer ahir, continuem avui repassant els equips d'hoquei herba que comencen aquest cap de setmana la Lliga Divisió d'Honor. Avui parlem del conjunt femení de la Gara. Adrián Loc vol millorar la sisena posició aconseguida per les noies del Pla del Bonaire la temporada passada, però mantenint l'identitat de l'equip. L'equip femení del Club Agara vol millorar la sisena posició aconseguida la temporada passada. Adrián Lux s'asseurà per segon any a la banqueta ratllada al capdavant d'una plantilla molt jove perquè moltes jugadores del juvenil tindran minuts amb el primer equip. Tot i això, la gran novetat en el conjunt del Pla del Bonaire és, sens dubte, el retorn d'Ivet Invers a la pràctica de l'hoquei. Després de molts anys sense jugar al màxim nivell, l'exinternacional de 36 anys ha de portar l'experiència que necessita la plantilla. Les juvenils i Invers venen a cobrir les baixes que ha patit la Gara. La portera Berta Domingo ha fitxat pel Polo. Gemma Bernard ha marxat a l'Atlètic. Una López jugarà a la Lliga Anglesa i Anna Lloberes ho ha deixat per motius laborals. Tot i els canvis, el tècnic anglès confia en mantenir l'ADN de la passada temporada. Buscaremos como mantener la base que ya tenemos, pero también buscamos desarrollar. Intentamos jugar mucho en equipo con la bola y vamos a seguir haciendo lo mismo, jugando en equipo, buscando jugar un juego que es bonito, si quieres, y mantener nuestra lucha defensiva. Y la lucha y el espíritu de luchar del equipo siempre ha sido parte de nuestro ADN y queremos mantener esta identidad de luchadoras. La Gara tindrà un inici de lliga força complicat. Diumenge visita el Júnior, un equip que aspira a títols aquesta temporada i que el passat diumenge ja va guanyar el Campionat de Catalunya. El debut de les ratllades a casa serà contra el Club de Campo. I en waterpolo, gran actuació del Club Natació Terrassa en el partit d'anada de quarts de final de la Copa Catalunya, disputat aquest dimecres a la nit a les instal·lacions de l'àrea olímpica. El conjunt de Xavi Pérez ha empatat a 11 amb les barcelonines, un dels equips cridats a ocupar la part de la classificació a la Lliga. Les agarenques han anat per davant en el marcador durant tot el partit i fins i tot han disposat de 3 gols d'avantatge 11-8 al final del tercer quart. El gran desgast físic realitzat, però, ha acabat passant factura en l'últim període. El Sant Andreu ha fet un parcial de 0-3 que li ha permès mantenir oberta l'eliminatòria. Dissabte, a 4:45 de la tarda, i a la piscina Pere Serrat,
Partit de tornada. Avui serà el torn de l'equip masculí de natació que a partir de 3:45 del vespre i a l'àrea olímpica rep el Mediterrani en el partit d'anada dels quarts de final de la Copa Catalunya. Els duatlons i els triatlons estan de moda i des de ben petits ja hi ha aficionats a aquestes disciplines d'extrema dificultat. Diumenge es va poder veure un bon tas en una nova edició de l'aquatló infantil que organitza el Club Natació Terrassa. El Club Natació Terrassa va organitzar diumenge la 7a edició de l'aquatló infantil, una prova de promoció i de caràcter participatiu a les instal·lacions de l'àrea olímpica, adreçada a nois i noies d'entre 7 i 14 anys. L'esdeveniment va resultar tot un èxit, atès que es va registrar un rècord de participació. L'aquatló constava de dos trams de cursa a peu i un altre de natació, amb distàncies adaptades a l'edat dels participants. En categoria prebenjamí femenina, que constava de 400 metres de cursa i 50 metres de natació, la guanyadora va ser Berta Vila. Aina Bert i Emma Vera van acabar en segona i tercera posició. En la prova masculina es va imposar Blai Marcilla, seguits de Ferran Bou i Àlex Escudé. En categoria benjamí, que doblaven les distàncies de la de prebenjamí tant en el tram de cursa com en el de la natació, Eloi Tejedor va fer-se amb el triomf. Oriol Alarcón i Didac Vera van ser segon i tercer, respectivament. En categoria femenina, la victòria va correspondre a Laia Díaz, que va creuar la línia de meta per davant de Laura Abril i Judit Salines. En categoria la Vic, que va desenvolupar-se sobre la mateixa distància que la prova benjamí, Iker Soto va esdevenir el més ràpid. Pau Velasco i Juan Esteban van completar el podi. En noies, triomf per a Alba Alarcón, que va superar Marta Ranz i Julia Pérez. Finalment, en categoria infantil, el recorregut va constar de dos trams de 600 metres de cursa i 150 més de natació. Albert Soto va ser el guanyador en l'apartat masculí, seguits d'Enric Joan Tejedor i Gerard Bou. Així mateix, Gemma Díaz va dominar la cursa femenina, tot superant Mariona Pérez i Emma Ranz. Aquest cap de setmana Terrassa acollirà una dotzena d'activitats de les 380 programades dins les Jornades Europees del Patrimoni. Activitats que es faran per tot el territori català i que tenen com a objectiu difondre el patrimoni i apropar-lo als ciutadans. Les Jornades Europees de Patrimoni ofereixen més de 380 activitats arreu de Catalunya, de les quals una dotzena es faran a Terrassa. Aquestes jornades tindran lloc els dies 27, 28 i 29 de setembre i incideixen en la idea del Departament de Cultura de posar l'accent en la difusió del nostre patrimoni, en incrementar el seu coneixement i en apropar-lo als ciutadans, segons ha manifestat el conseller Ferran Mascarell. En el cas concret de Terrassa, les jornades permetran portar a terme diverses visites guiades i s'obriran les portes de museus i equipaments perquè la ciutadania pugui conèixer de prop el patrimoni local. Així, hi haurà jornada de portes obertes al Museu de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya, on es farà una visita al pati històric del vapor Aymeric Amati Jové. També es presentaran els 150 elements del patrimoni industrial amb una visita guiada. On sí que caldrà fer una reserva prèvia serà en l'activitat de caminar sobre les voltes d'aquest vapor construït l'any 1907 per l'arquitecte Lluís Monconill. Es podrà caminar sobre les zones de la teulada d'aquesta nau que té 11.000 metres quadrats en volta catalana, que generava una teulada de gran bellesa. Altres activitats destacades d'aquestes Jornades Europees del Patrimoni a Catalunya són les visites que es podran fer al claustre del convent de Sant Francesc, a la Casa Alegre de Sagrera, al Castell Cartoixa de Vallparadís i a la Seu d'Ègara. També es reviuran els fets de 1713 d'una Terrassa ocupada, saquejada i devastada per un destacament borbònic. La coreògrafa i ballarina terrassenca Àngels Margarit ha rebut el Premi Federal de Dansa i Coreografia de Suïssa pel seu espectacle From Bee to Bee, creat conjuntament amb el suís Thomas Auer. El muntatge ha estat guardonat amb la categoria de creació actual. Els premis es lliuren cada dos anys i estan destinats a guardonar l'escena de la dansa independent i destacar les actuacions artístiques més significatives dels dos darrers anys. La cerimònia de lliurament dels premis va tenir lloc a Berna el passat divendres 20 de setembre. I amb aquests anys, com seria la meva vida si no hagués escollit ballar, perquè tot gira entorn. Un bloc de Terrassa dedicat a excursions del Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i la Serra de l'Obac és un dels 5 finalistes a l'apartat de blocs dedicats al món de l'esport i d'àmbit particular dels Premis Blocs Catalunya 2013. El bloc, creat al novembre del 2007, està fet per Santi Rius,
que també és autor del blog Records de Terrassa. Des de llavors, la pàgina ha rebut prop de 39.000 visites. Els guanyadors es donaran a conèixer a l'acte de lliurament de la 6a edició dels Premis Blogs Catalunya, que se celebrarà a Granollers el proper dissabte 28 de setembre. La sala del carrer Volta Punt d'Art tancarà d'aquí a un mes per convertir-se en una galeria digital amb exposicions i vendes a través de la xarxa. Fins a finals d'octubre, però, encara s'hi pot visitar Mercat de Pintures Low Cost, que reuneix obres d'artistes com Balcells, Cortès, Òdena o Freixes. Nova etapa de la galeria Punt d'Art. La sala del carrer Volta tancarà a finals d'octubre per convertir-se exclusivament en una galeria digital, amb exposicions i vendes a través de la xarxa. Fins ara la galeria ja disposava d'una pàgina web que serà des d'on a partir d'ara gestionarà tot el seu negoci a l'entorn de l'art. Els seus responsables veuen en internet una forma d'eliminar barreres i arribar a un públic més ampli. Exposicions com aquestes, que s'han pogut veure darrerament, ara es podran visitar des d'una terminal. El passat divendres, la sala va estrenar l'última exposició a la galeria, que es podrà veure fins a finals d'octubre. Sota el títol de Mercat de Pintures Low Cost, Punt d'Art reuneix obres d'artistes com Joaquim Balcells, Ramon Cortès, Isidre Òdena o Sebastià Freixes, entre d'altres, i tot, com indica el títol, a preus molt ajustats. Punt d'Art es transforma per mantenir un servei de qualitat amb els seus clients, que busquen, sobretot, obres d'artistes locals i d'arreu de Catalunya, tant de joves promeses com d'artistes més consolidats. La galeria mantindrà a internet d'altres promocions, com ara la possibilitat de comprar obres d'art a terminis. Doncs amb aquest Punt d'Art ens acomiadem avui. Recordin que tindran més informació al terrassadigital.cat, a la ràdio municipal i també a través de les xarxes socials, al Facebook i al Twitter. Gràcies per seguir-nos un dia més i ens tornem a veure demà. Que vagi molt bé.